Avui fem la segona sessió. Per qui no esteu familiaritzats, nosaltres des del grup de Desigualtats en Salut, de DRETS, dijous sí, dijous no, hem fet unes sessions obertes una mica per anar compartint amb la resta de gent de l'àrea universitària o d'altres zones universitàries o d'altres entitats o d'arreu. Sessions obertes que tindran com tres grans mòduls. Aquest primer estem una mica en el mòdul introductori, més general sobre desigualtats. Avui parlem de desigualtats nord-sud, també farem una sessió sobre desigualtats o temes relacionats amb gènere, temes relacionats amb política i democràcia. Anirem fent com un primer bloc que anirà fins al mes de gener sobre temes de desigualtats més genèrics. Després farem un segon bloc, de gener a març, que serà també dijous sí, dijous no, sobre més com podem aprofundir en aquest tema de desigualtats, una part més metodològica, amb casos concrets. I després farem un darrer bloc, també relacionat amb més per aprofundir en el tema de les desigualtats en salut, que de fet és l'àrea que nosaltres treballem, diguéssim, des del grup. Per tant, esteu convidats a la d'avui, a totes les que van venint al llarg de l'any, estan penjades a la web, després en cas posarem aquí la web i les trobeu totes, diguéssim, les dels diferents dijous allà penjades. Avui